i veïns de la molt volguda població d'Artesa. Molt bona nit. Felicitacions més cordials a l'inici de les festes que amb molta fe dediqueu a la vostra patrona Santa Anna. Quan fa algunes setmanes vaig ser convidat a presentar aquest acte, no podia creure que lograreu aconseguir dur a terme la festa d'aquesta nit.
Després d'alguns anys en què la proclamació de la reina i l'acord d'honor estava ausent del programa de festes, la Comissió 1991 ha recuperat, per a satisfacció de tots, este xicotet però emotiu acte de la proclamació de la reina i l'acord d'honor. Estic molt content, com després explicaré, d'estar esta nit entre tots vosaltres i desitge que el m'emprès aquest any no siga un acte aïslat, que tots els anys puguem comptar amb la meravellosa representació femenina del poble d'Artesa i de manera musical, i això sé que és una miqueta difícil, que aquesta representació s'allargue a les pròximes festes de la Fira d'Onda 1991, com es feia en anys anteriors. Com m'han dit, m'ho han dit, que ho fera curtet, per a que no s'avorriu, doncs anem a iniciar l'acte. Anem a rebre en aquest escenari a la que va ser la última reina de les festes d'Artesa. Si la memòria no me falla, va ser de l'any 1985. Així està, la senyoreta María José Castillo Bernat, acompanyada per Josep Daniel Bonet Ragues de Medina. Donem entrada a cadascuna de les dames de l'acord d'honor. I en primer lloc rebem en l'escenari a la senyoreta Mari Carmen Martínez Fernández, acompanyada per Abelino Martínez Fernández. A continuació és la senyoreta Begoña Marín Jaén, acompanyada per Miguel Ángel Pérez Mollà. Seguidament rebem en l'escenari a la senyoreta Magdalena Marín Jaén, acompanyada per Òscar Mollano Martínez. I per a finalitzar aquest acord d'honor, rebem en l'escenari a la senyoreta Vanessa Sánchez Cruz, acompanyada per Luciano Castillo Bernat. És el moment en què l'emoció arriba a tots els llocs.
Donem la benvinguda a la reina de les festes d'Artesa 1991. Així està la senyoreta Raquel Macià Sanchís, acompanyada per José Ramos Castillo. Així les tenim entre tots nosaltres, contentes i amb molta emoció. És el moment d'atorgar aquests atributs que les convertiran en el que realment són, reina i cor d'honor de les festes d'Artesa 1991. Uns moments protocolaris plens de senzillesa, però que se transformen en uns segons en què tots nosaltres volquem la nostra mirada contemplant aquest espectacle de bellesa. Assistim al traspàs de poders. Per tal motiu, Maria José Castillo Bernat, última reina de les festes, imposarà la banda a la senyoreta Raquel Macià, que passarà a ser la reina de les festes d'Artesa 1991. I se fort aplaudiment per a Raquel, que ja és reina de les festes 1991. Raquel, la nostra reina, ja té la seva banda que l'acredite com a tal. A continuació serà Raquel la que imposa les bandes a cada una de les dames de la cort d'honor. En primer lloc, a la senyoreta Mari Carmen Martínez Fernández. A continuació, a la senyoreta Begoña Marín Jaén. Seguidament, a la senyoreta Magdalena Marín Jaén. I per últim, a la senyoreta Vanessa Sánchez Cruz. Un capítol important que no ha de faltar mai en actes com el d'esta nit és el moment sempre simpàtic de les flors, plenes de colorit i oferint tota la seva bellesa. Elles són portadores de l'amistat de familiars, amics i coneguts que volen unir-se a la festa màgica de la proclamació. En primer lloc, en nom de la comissió i de tot el poble d'Artesa, entregarà a la reina 1991, Raquel Macià, un ram de flors, el seu acompanyant, José Ramos Castillo. Podeu sentar-se, podeu sentar-se. Teta Mari Carmen Martínez Fernández. Seguidament, Miguel Ángel Pérez Mollà, a la senyoreta Begoña Marín. A continuació, Óscar Moyano Martínez, a la senyoreta Magdalena Marín Jaén. Seguidament, Luciano Castillo Bernat, a la senyoreta Vanessa Sánchez Cruz. Per últim,
i com a agraïment pel seu llarg regnat que acaba avui, Josep Daniel Bonet Ramos entregarà un ram de flors a la senyoreta María José Castillo Bernat. Seguidament, els amics, els familiars, també volen unir-se a esta màgica nit de la proclamació de la reina. I per això arriben a este escenari les xiquets i xiquetes portaores de... Asensio Blaya Martínez a la senyoreta Mari Carmen Martínez Fernández. Asensio, que te dices una cosa. Rubén Marín Jaén a la señorita Begoña Marín Jaén. Coge los caramelos. Chame, sí, también. Beatriz Taus de Jaén a la señorita Magdalena Marín Jaén. Diana Fernández Sánchez a la señorita Vanessa Sánchez Cruz. Y Javier Ramos Castillo a la señorita María José Castillo. Yo no sé si habrá quedat algú per nombrar, en estos casos sempre ho paguem els presentadors com si deixem algú, però moltes vegades perquè no ens ho posen en el guió. Estan tots? Doncs continuem. Estimats amics i veïns d'Artesa, en tots els actes com el d'aquesta nit, sempre n'hi ha una persona que parla una miqueta de les festes. No se'n vagin. Se'n vagin que quan és el mantenedor va la desbandada, no sóc el mantenedor. Simplement m'agradaria dir-vos 4 coses, que les senguen al cap, simplement. Com es deia, sempre n'hi ha algú que parla una miqueta de les festes, de la reina, de les dames. Encara que el programa de festes no ho indique, no sé si és que no s'hauran de recordar de posar-ho, Ixe vaig a ser jo. Però tranquils, que com ha dit antes, només seran un par de minutets, només per a que siga més lluïdor, ja que tampoc vull que me deixen a soles o que se'n vagin tots a veure allà a la barra. En primer lloc, moltes gràcies per haver-me invitat a la proclamació de la reina. Estic molt content i emocionat de tornar després de quasi 5 anys a esta volguda població d'Artesa. Arriben en estos moments a la memòria quan en l'any 1984, invitat per la meva amiga Txelo, que no sé per on està, però sé que està per ahí, i per la comissió d'aquell entonces, vaig presentar la primera setmana de novembre, baix l'amenaça de la gota freda, a la reina María Dolores Catalunya i a les seues dames d'honor, Asen Sánchez, María José Castillo, Esther Prades i Rosana Fernández, tenint l'orgull de presentar com a mantenidor de la nit a don Carlos Pradejas. Tornarem a l'any següent amb les festes celebrades en estiu, per allò de que una tronada d'estiu passe més pronte que un temporal de la tardor. Ha plogut molt des d'entonces, i s'inicia en aquells anys un refredament, o millor dit, un distanciament entre la gent d'Artesa i un servidor sense entendre mai el perquè. I per últim, donar les gràcies a María José per el seu regnat. Felicitar-te per aquest canvi que has donat a la teua vida. Enhorabona. A totes, moltes gràcies i moltes felicitats. Per acabar, enviar
una salutació a totes les penyes d'Artesa. Són moltes, i no podria, no sé si les nombrarà totes. És a dir, que envie una salutació a totes perquè elles són el motor de la festa. No deixeu que aquest motor se pare. Visquen totes les penyes d'Artesa. Que passeu unes festes en alegria i, per supost, en diversió. I que Santa Anna, la vostra patrona, vos empare i vos done tota la salut que desitgeu. Bona nit. I a les dames de l'acord d'honor. Per això, demane que pugen a l'escenari en primer lloc Abelino Martínez Fernández, en un que n'agarres i no podrà de totes. Ayúdale, ayúdale. Sí que passa això. Demanem la presència de Miguel Ángel Pérez Mollà per a replegar a la senyoreta Begoña Marín Jaén. Ara és el moment de rebre en l'escenari a Òscar Moyano Martínez per a replegar a la senyoreta Magdalena Marín Jaén. Luciano Castillo Bernat per a la senyoreta Vanessa Sánchez Cruz. Josep Daniel Bonet Ramos, per a replegar a la senyoreta María José Castillo Bernat. I per últim, a José Ramos Castillo, per acompanyar a la reina 1991, Raquel Macià Sanchís. Senyores i senyors, que vostès ho passen bé, ara a ballar tots en l'orquestra Estambul. Y el pueblo de Artesa de Filadelfia este señor. Moltes gràcies al poble d'Artesa. Bueno, pues ha fet una miqueta la pilota, però...